Sí? Primer obrim la cloaca, veus, que li surtin, i llavors ja, a mesura que ja tenim oberta la cloaca, doncs llavors ja podem anar fent baixar els ous de la gonera. Vale, ja està. I ja... Ara ficarem l'esperma de la truita amb els ous. Ficarem de 3 truites per si alguna surt estèril. De 3 mascles. 3 mascles. Aquesta una mica. Vale. Ara barregem l'esperma amb els ous, que quedi tot ben... perquè se fecundi. Fas amb una pluma. Fem amb una pluma, segons ja per tradició. Vale, ara ja hem barrejat bé l'esperma amb els ous i ara els posarem a reposar, que fa falta. Posarem aquí a les fosques durant uns 15 minuts i que se fecundin i després ja les retirem i les ficarem a les cubetes. Vale, ara ja han passat el temps de quart d'hora per fecundar, ara ja els ous ja estan fecundats i ara passarem una miqueta a netejar totes les impureses que tenim aquí per després ja posar-los aquí ja nets i ja no tocar-los. Les impureses floten, surten a la superfície. Si queda algo, pues lo hacemos. Aquests ous que estan fent malbé, els traiem fora. Que veiem així ja blancs, que no estan fecundats, i els traiem. Traiem la brossa. Que pugui haver-hi de aquestes caques i coses que queden. Ara ja els tenim nets. Pues els passem a la cubeta. Tenim aquí la cubeta preparada. Posarem en aquesta cubeta. Posarem en aquesta cubeta. Aquesta, la primera.
Vale, una mica els hem de posar repartits perquè no es facin malbé uns als altres. Una pluma. I perquè no es facin malbé uns als altres es posen repartits. I així després a l'hora si es fan malbé doncs es podrem treure més fàcilment. Podrem fer un recompte. Ara fem un altre vídeo. Estem a dia 19 d'octubre de novembre. Estem a dia 19 de novembre i hem fet la primera tongada d'ous.